Al començament dels anys 60, el que anava amb retard era la reconstrucció del país després de la desfeta de la Guerra Civil. Per això, un dia que Josep Espartico es va trobar pel carrer Armengol Passola i li va dir hauríem de muntar una discogràfica, Armengol Passola va dir ahir ho hauríem hagut de fer ja, ahir. Per tant, Armengol Passola era molt conscient de la urgència de tirar endavant una sèrie de projectes. I avui és just que recordem Armengol Passola com a paradigma de les moltíssimes persones que van fer possible el naixement de la nova cançó. Avui parlem sobretot dels Set Jutges. Molts cantants francesos que estaven a dintre del Bobinó o de l'Olímpia durant un mes cantant cada nit, no? I aprenien tantíssimes coses, s'aprenen tantes coses a davant de la gent, no? És el que fa, és el que construeix un cantant, és el seu públic. A mi em sap greu que s'hagi arribat fins ara sense que tot això hagi pogut florir de veritat, hagi pogut expandir-se, no? I que realment doncs, tinguem doncs, que parlar sempre de que no hi ha en els medis nostres d'informació, en les televisions i a les ràdios, presència de la nostra música en català. Ara que tenim el nostre govern, facin-nos el millor dels homenatges. Assegurin una presència viva en les nostres velles i noves cançons que des de tots els registres musicals continuen parlant de quotidianitat, d'amor, de llibertat i d'identitat. Aquestes cançons que segueixen enriquint, perquè tenim, com heu dit ja, tantíssima gent que canta en la nostra llengua, no? Que segueixen enriquint des del plaer que produeix el fet de cantar-les, la perdurabilitat de la parla natural dels països catalans. Penseu que jo, des de fa tant de temps, que no vaig a Eivissa cantar, per exemple, i sé perfectament que la cançó no hi és representada quasi mai, a cap festival, a cap cosa d'estiu. I jo he preguntat a molts companys de la música que si van a Eivissa a cantar, i va molt poc, a Mallorca també una mica més de representació, però a Menorca molt poc. Al País Valencià, últimament amb el PP, hem de dir que cada vegada hi va menys gent a cantar, no? Hi ha molt poca representació. Abans hi havia dos teatres que produïen cada any doncs, una sèrie de recitals de tota la nostra música i dels músics del País Valencià. Tot això és així. Aquestes cançons, jo deia això, que segueixen enriquint des del plaer que produeix el fet de cantar-les i que moltes coses estan per fer encara. Jo diria que quasi totes. També diria que em fa molta il·lusió aquest acte perquè hi veig una certa animació, hi veig una certa il·lusió, no? Això em fa pensar també en aquelles primeres èpoques que el que veies en la societat civil era una empenta, unes grans ganes de que tot canviés, de que s'anés al dictador, de que es fessin més cançons en català. Hi havia articles als diaris a cada moment del Manolo Vázquez, del Segarra, de tants periodistes i tants intel·lectuals que parlaven de la cançó, també dels discos que sortien. O sigui que la societat civil també hi havia una animació i una estima i una il·lusió, sobretot per tot això. Que a mi m'agrada molt aquest acte precisament per això, perquè hi veig una il·lusió, no? És a dir, que està tot per fer i que moltes gràcies. Avui estic aquí té dos motius fonamentals. Primer perquè m'ho crec, d'alguna manera, doncs, els Set Jutges formen part del meu imaginari d'allò que crec que aquest país hauria d'haver normalitzat fa temps. Perquè els ho devíem. Els devíem el rescat d'oblit en què els havia abocat l'amnèsia de la nostra democràcia. Els devíem aquell reconeixement institucional, oficial, de país. Amb l'homenatge del Parlament vam recordar i vam recuperar la dimensió social, nacional, cultural d'aquell col·lectiu.
però hi faltava una part important, fonamental en aquella recuperació, perquè el que van oferir, el que van fer els 16 jutges, era essencialment música, amb molt significat afegit pel context social, pel context nacional, pel context polític, però al capdavall, en essència, era música. I mancava oferir a la Catalunya del segle XXI la música d'aquells jutges. Mancava recuperar, per exemple, la descatalogada audiència pública. Perquè els reconeixements oficials són importants, però el millor homenatge, el millor agraïment que se'ls pot fer és reviure les seves cançons. És fer possible que formin part no només dels records i de la nostàlgia, no només part de la història musical catalana, sinó que formin part també de la Catalunya actual. Que les noves generacions de catalans i catalanes, que aquesta Catalunya del segle XXI, la dels 7 milions i mig d'habitants, també pugui fer seves aquelles cançons dels 16 jutges, com ho van poder fer tants de nosaltres abans. Hi ha prou exemples per comprovar que al nostre país hi ha talent, hi ha molt de talent. Hi ha gent amb tenacitat per tirar endavant, tants passoles, com s'ha dit. I és evident també que mereixen major atenció, que mereixen oportunitats, que mereixen que la seva música formi part de les nostres vides. Mereixen que ens fem nostres les seves cançons. Abans ha parlat de que si jo tenia molt de poder. Saben què tinc? Compromís. I per tant, el compromís és el que poso avui aquí al damunt. El Parlament ha de fer el que ha de fer, i el Parlament ha de fer lleis, com per exemple doncs, la que recentment ha aprovat de creació del Consell de les Arts. Molt important que el senyor Podesal avui estigui aquí. I el Parlament el que pot fer segurament és donar, impulsar, que diuen, no? Però jo avui poso aquí el compromís personal perquè tot això que acabo de dir pugui ser realitat. Perquè en definitiva aquest talent, aquesta expressió del talent, pugui tenir espais, siguin físics, siguin virtuals, siguin a les zones, que ajudin a consolidar el que en aquests moments s'està fent en aquest país, que és molt important. El meu compromís no és suficient, però, per no poder que pugui semblar que tinc. Jo crec que si tots plegats i posem aquest mateix compromís, segurament que ens en sortirem abans. I amb això el que vull dir essencialment és que jo poso compromís, però al mateix temps també els demano la seva col·laboració. El gran homenatge, la gran alegria que podríem donar als 16 jutges és veure que la llavor creix. És comprovar que són el referent musical, per actitud, per gosaria, que són el referent d'una cançó catalana viva, d'una música en català de present i de futur. Comprovar que la porta que van obrir en temps de dictadura, en temps de prohibició, dona pas permanent a un camí transitat i fluït de riquesa creativa i cultural de la nostra nació.